Aquí, a la dreta, trobareu una cartela que fa referència a una obra de l'Antoni Abad que es diu Mesures menors, realitzant una mena de ritual o de treball que marcava doncs, una mica aquest impàs. Durant un dia sencer va estar mesurant a pams les distàncies. Distàncies a vegades reals, no? Com la distància doncs, d'anar fins al lavabo o la distància fins a agafar un determinat llibre a la llibreria o algunes altres més poètiques. No? Va fer tot un text en relació a aquestes mesures, a aquestes distàncies, i va fer una sèrie de treballs, en algunes de les quals, en un monitor, per exemple, vèiem una mà que apareixia doncs, de cantó a cantó de la pantalla. Hi havia una peça que ell volia que formés part d'aquest cos de treball i que mai va poder arribar a fer, i que estem molt contentes perquè en el marc d'aquesta exposició i gràcies a aquesta col·laboració amb la xarxa de televisions locals doncs podrà tenir lloc. I és el fet que aquesta mà mesurés les notícies, els informatius, l'actualitat, passant a través de programes de la televisió. Llavors, aquest matí, en els informatius del Vallès Oriental Televisió, doncs s'ha vist una mà que passava per davant de la pantalla, en dos programes de la televisió també apareixerà. Intentarem que això vagi passant a totes les altres televisions. Com que no serà fàcil per tothom enganxar aquest moment, aquests clips els anirem recopilant i d'aquí molt poquet, si veniu al museu, al costat de la cartela hi haurà un codi QR i els podreu veure.